Evangeli segons Lluc, capítol 2, versets del 1 al 7. El naixement de Jesús. Aquells dies l'emperador August va dictar un decret d'empadronament de tot l'imperi romà. Aquest primer empadronament es va fer sent governador de la Síria Quirini. Tothom anava a empadronar-se, cadascú a la pròpia ciutat. Josep, com que era del casal i llinatge de David, pujà també des de la vila de Natzaret, de Galilea, cap a Judea, a la ciutat de David, anomenada Betlem, per empadronar-s'hi amb la seva esposa Maria, que esperava un fill. Mentre es trobaven allí, va arribar a Maria el temps d'infantar. I, efectivament, va posar al món el seu fill, el primogènit. El va embolcallar i el va ajeure en una menjadora perquè no hi havia allotjament per ells a l'hostal.